Jo li toco. Tu hi toques? Hola, em dic Jaume Fa. Tinc 13 anys. Estic en el Conservatori de Badalona. M'agrada tocar el piano perquè em fascina molt, m'impressiona i sento que és el millor. Ara tocaré una peça barroca de Johann Sebastian Bach, el petit preludi en do major. Espero que us agradi.